No se vol crear el voluntariat pel valencià a partir d'este mes de març. L'Oficina de Normalització Lingüística del Consistori ha posat en marxa esta campanya que busca promocionar l'ús del valencià en tota la ciutadania. La iniciativa és fruit del conveni de col·laboració firmat entre l'Ajuntament de Benicarló i la Fundació Escola Valenciana. Així mateix, la regidora de l'àrea a l'Ajuntament de la ciutat, Sara Vallès, ha mostrat la seva satisfacció per la posada en marxa d'eixe programa d'acollida lingüística per fomentar l'ús del valencià a la ciutat de Benicarló. El motiu de la convocatòria d'avui és per anunciar que l'Ajuntament de Benicarló ha firmat un conveni de col·laboració amb la Fundació Escola Valenciana per tal d'implantar el programa lingüístic Voluntariat pel Valencià a Benicarló. És per a l'Ajuntament una satisfacció que aquest programa es pugui posar en marxa perquè, pues, com ha comentat Anna en diverses ocasions, pues, per uns motius o per uns altres no s'havia pogut engegar i ara per fi es pot fer realitat. Des de l'Oficina de Normalització Lingüística serà l'encarregada de coordinar el programa amb el suport de l'Escola Valenciana i estarà a l'abast de tots els que vulguin participar. Agraïm, per tant, a la Fundació Escola Valenciana tots els esforços fets perquè la seva part, perquè entrant un poquet en el contingut del programa, és un projecte de participació lingüística que ja es porta a terme en diferents municipis de tota la comunitat. I té com a objectiu principal posar en contacte voluntaris que vulguin destinar una hora a la setmana, un mínim de 10 hores, en total, per a conversar amb altres persones que vulguin llançar-se a parlar en valencià i que, per els motius que siga, actualment no ho fan. Bé, doncs, en aquest sentit, des de l'Ajuntament hem cregut important apostar per aquest programa de foment de l'ús del valencià, perquè estem convençuts que, a més de facilitar a les persones que vulguin parlar valencià un interlocutor, incidirà en els hàbits lingüístics dels valencianoparlants i consolidarà la idea de que el valencià és i ha de ser una llengua d'acollida. Confiem, per tant, en l'èxit del programa a la ciutat i animem tant a tota la gent que està ací com als que es veuen des de casa o ens llisguen que s'animen a formar part d'aquest projecte perquè segurament els aportarà coses, moltes coses i positives. Avui, en un dia especial, diguem, per a nosaltres, perquè l'Ajuntament de Benicarló el considera molt important així a la província de Castelló i ens alegra molt la idea de posar en marxa el programa així.